amics de Carrutxa, els de l'Àliga de Reus i, per extensió, la seva família del Crac, us portem al cor des dels inicis. Per aquesta raó, no podíem deixar passar aquesta celebració, que també és la fem nostra. I per això ens hem trobat alguns dels primers portadors de l'Àliga en reconeixement del suport rebut en el seu dia per part de Carrutxa en la recuperació de l'Àliga. Reus té molta història, molt associacionisme i molt arrel cultural. I que tinguem una entitat com Carrutxa a la nostra ciutat n'és una mostra exponent. Moltes gràcies, amics de Carrutxa, per tots aquests anys treballant i ajudant a enriquir el coneixement de la nostra cultura. I moltes felicitats pels vostres 40 anys, una llarga història darrere de la qual hi ha molta gent, moltes persones generoses i apassionades. Per molts anys!